Hola, què tal? Bona tarda. Els nivells de qualitat de l'aire mesurats el 2013 a la zona del Vallès Baix Llobregat són inferiors als valors màxims establerts per la normativa vigent. En concret, les dades fetes públiques per la Generalitat es refereixen al diòxid de sofre, al monòxid de carboni, al sulfur d'hidrogen, les partícules en suspensió, el benzè i també el plom. En el cas de l'Ozó, el 2013 es va superar el límit en un dels punts de mesurament de rubí, però en cap cas per sobre del Llinda d'alerta. Ho expliquem de seguida, ho fem com sempre, després de conèixer la resta de l'actualitat de la jornada en el següent sumari. La preinscripció per a les escoles Bressol es tanca amb 839 sol·licituds per a 789 places. Respecte a fa dos cursos, la demanda ha caigut en 300 peticions. Aquest dimarts hi ha hagut el primer contacte entre les parelles que participen al programa d'intercanvi cultural. En aquesta quarta edició s'hi han ofert voluntàries 39 persones de 8 nacionalitats diferents. La Gara acollirà aquest cap de setmana l'European Mamis Hockey Festival i participaran 350 jugadores de 27 equips de països com Argentina, Alemanya o el Regne Unit, a més d'un equip de Granada i les catalanes. Estabilitat en la qualitat de l'aire que respirem a la zona del Vallès Baix Llobregat el 2013. Així es desprèn del darrer informe de la Generalitat, tot i que en relació al diòxid de nitrogen s'ha superat el valor límit anual a la meitat dels punts de mesurament, entre ells a Terrassa i Sabadell. Els nivells de qualitat de l'aire mesurats el 2013 a la zona del Vallès Baix Llobregat són inferiors als valors límit establerts per la normativa vigent. En concret, les dades fetes públiques per la Generalitat es refereixen al diòxid de sofre, al monòxid de carboni, al sulfur d'hidrogen, les partícules en suspensió de diàmetre inferior a 2,5 micres, el benzè i el plom. Pel que fa als nivells mesurats d'arsènic, cadmi, níquel i benzopirè, no s'han superat els valors objectius de la legislació actual. En el cas de l'Ozó, el 2013 s'ha superat el límit en un dels punts de mesurament de Rubí, però en cap cas per sobre del llindar d'alerta quan els nivells de partícules en suspensió de diàmetre inferior a 10 micres en cap cas s'ha superat el valor límit anual a la zona del Vallès Baix Llobregat el 2013. En canvi, pel que fa al límit diari per mes, s'ha detectat una superació dels valors a un punt de control a Granollers. Amb tot, en el conjunt d'aquesta àrea s'ha observat una disminució general en els nivells respecte als de l'any anterior. En relació al diòxid de nitrogen s'ha superat el valor límit anual a la meitat dels punts de mesurament, entre ells a Terrassa i Sabadell. Per restablir els nivells de qualitat de l'aire, la Generalitat ha redactat un pla d'actuació amb mesures relacionades amb un canvi en la mobilitat. Canviem de tema. Aquest any hi ha hagut més peticions que places en les preinscripcions de les escoles bressol públiques de Terrassa. Divendres es va acabar el termini per fer-les eh, i concretament el proper dimarts eh, se publicaran les llistes provisionals. Tot i que hi ha més demanda que no pas oferta, en els darrers dos cursos hi ha hagut 300 peticions menys. El termini per sol·licitar una plaça a les escoles Bressol públiques va acabar el passat divendres i es van presentar 839 peticions. La demanda supera lleugerament l'oferta. Per al curs 2014-2015 s'ofereixen 789 places vacants, 634 places a les 11 escoles Bressol municipals i 157 a les tres llars d'infants de la Generalitat. Són 31 places més respecte al curs anterior. Les dades revelen que en els darrers anys les sol·licituds van a la baixa, gairebé 300 menys respecte a fa dos cursos. Així, al maig de 2013 van ser 1.013 les peticions presentades i al 2012 1.118. El 27 de maig es publicaran les llistes baramades. Les famílies que no hagin obtingut una plaça a l'escola Bressol, que havia han demanat en primera instància, poden reclamar entre el 28 i el 30 de maig presentant una instància a la Casa Germen. El sorteig de places es farà el 29 de maig a les 9 del matí en aquestes mateixes oficines. Les llistes definitives d'alumnes admesos es publicaran el 5 de juny i la matrícula s'ha estipulat entre el 9 i el 13 de juny. A banda de les criatures que s'incorporaran al setembre a l'educació de 0 a 3 anys, altres nens i nenes continuaran escolaritzats en aquests centres. Així, el nombre total de places públiques serà de 1.269, 1.011 a les municipals i 258 a les llars de la Generalitat. Falten només tres dies perquè s'acabi la campanya electoral dels comissis del 25 de maig. Avui és dimecres i més d'una formació política ho ha aprofitat per fer-se notar, per fer-se veure en el mercadal de Martí Lomà. Donem pas ja al bloc dedicat a la campanya del 25M. De Segon i últim dimecres de campanya al Mercadal, amb molt poca activitat electoral, en un dia nuvolat i amb molts paradistes absents. El Partit Popular hi ha fet una visita a Llampec, on ha repartit propaganda amb la presència de la vicepresidenta tercera del Congrés de Diputats, Dolors Montserrat Montserrat, i la diputada del Parlament, Eva Garcia. El PP es presenta com l'única opció que va de frenar la independència de Catalunya i que pot treure l'estat espanyol de la crisi econòmica. Estem votant en unes eleccions europees on des que ens llevem fins que anem a dormir tots els ciutadans, des que obrim la llum, les decisions ja són europees, des que obrim la llum, obrim l'aigua, des que fem el cotxe, tot són decisions europees, energèticament, agràriament, econòmicament són europees i per tant el que tenim molt clar és que tenim grans reptes en aquesta legislatura, els grans reptes són treure Espanya i Catalunya de la crisi i tenim grans reptes com parar l'independentisme, no? frenar l'independentisme, d'aquí a Catalunya i continuar dins d'Espanya, no? amb la unitat d'Espanya que junts sumem no? i estem tots junts a Europa. A banda del Partit Popular, el PSC també ha repartit propaganda fins a mig matí amb la participació del primer secretari local, Jordi Ballard. El responsable d'Acció Sindical de la Federació de Serveis a la Ciutadania de Comissions Obreres, Salvador Lara, i el responsable de l'Administració Local de la Federació de Serveis Públics de la UGT, José Antonio Fernández, han pronunciat aquest dimarts la xerrada Terrassa contra la reforma de l'Administració Local. L'acte ha tingut lloc a la sala d'actes de Comissions Obreres. Els ponents han alertat sobre el que suposa aquesta reforma, que expliquen que destruirà milers de llocs de treball a més d'eliminar un gran nombre de serveis públics. Així, Comissions Obreres ha impulsat una campanya contra aquesta reforma en la que proposa un sistema de finançament estable i transparent per a les administracions locals, el manteniment de les competències pròpies i complementàries, un control de les despeses en els òrgans de direcció política dels ens locals i la garantia dels serveis bàsics a la ciutadania. I una, una, una reducció de lo que és l'autonomia. No solamente de la competència, sinó que l'Ajuntament que ofereix aquest servei, aquest diner, no deixem les qüestions relacionades amb l'àmbit laboral perquè els treballadors de l'empresa UPM Refletac, en planta a Polinyà, reclamen a la Generalitat que intercedeixi contra l'ero que vol fer la companyia finlandesa i que suposaria l'acomiadament de 86 persones. El comitè d'empresa alerta que es vol tancar per portar tota la producció a Polònia. Els treballadors de l'empresa UPM i refletar que han fet aquest dimarts la primera de dues jornades de vaga per protestar contra l'ero que suposarà el comiat de 86 empleats, el 60% de la plantilla actual. La direcció de la planta de Polinyà, que pertany a una multinacional paperera finlandesa, argumenta causes organitzatives i de producció. Els representants del comitè d'empresa, però, alerten que el que es pretén és tancar l'empresa, acomiadar tothom i endur-se la producció a Polònia. Els treballadors asseguren que l'empresa és eficaç, productiva i econòmicament rentable. Consideren que l'ero és una barbaritat i reclamen la intervenció de l'administració per salvar els llocs de feina. Tiene mucho que decir la realidad de Catalunya. Señor Jordi Miró y el conseller Félix Puig tienen mucho que decir en una situación como esta. No se le puede permitir a una empresa eh, como esta, una multinacional que gana millones, que nos dejen en la estacada, no solo a nosotros, sino el tejido industrial de Cataluña, ...simplemente por el hecho de ganar más dinero... ...en otro sitio. A Los trabajadores acusan la dirección de la empresa... ...de Amantí y de negarse a negociar. Cuando nosotros le planteamos a la empresa... ...que haya bajas voluntarias incentivadas... ...que sean personal, que voluntario... Que se, quiera, ...que se quiera ir... ...en base a una, a una indemnización que sea decente... ...cuando le hablamos de criterios... Eh, de, ...de prioridad de permanencia... ...para colectivos de personas mayores... Eh, ...cargas familiares... ...o incluso tenemos también... personas con discapacitat, La empresa s'ha negat en rotundo. Ells, los 86, són els que han plantejat i és una llista nominativa i no quin saber nada de de altra cosa que no sia això. La de l'Ero s'afegiria als 47 acomiadaments individuals que l'empresa va efectuar el 2011, quan va anunciar l'obertura de la planta de Polònia i va dur una de les màquines. Fins a vuit nacionalitats diferents participen en el voluntariat d'intercanvi cultural. Aquest programa està organitzat per l'Ajuntament. Té com a objectiu que per parelles els inscrits comparteixin activitats, coneguin altres cultures i intercanvin experiències. 39 persones de 8 nacionalitats diferents s'han ofert voluntàries d'intercanvi cultural en la quarta edició d'aquest programa organitzat pel Servei de Ciutadania i Drets Civils de l'Ajuntament. Aquest dimarts hi ha hagut el primer contacte entre les parelles perquè es comencin a conèixer. Durant un any compartiran activitats, coneixeran altres cultures i intercanviaran experiències l'objectiu d'aquest projecte és doncs, que les persones puguin tenir contacte, sobretot persones de diferent origen, i que es puguin conèixer i que es puguem bueno, moltes vegades trencar aquests prejudicis que, que hi ha entre diferents cultures. El que estem veient és que quan es coneix la gent és quan s'estima i quan té en compte que són persones i que, bueno, que hem de conviure i la convivència a la ciutat la veritat és que ha millorat. Els voluntaris han hagut de passar per una entrevista prèvia que ha servit per emparellar-los per afinitats, aficions i disponibilitat. Cadascun dels membres de la parella són d'una nacionalitat diferent i en moltes ocasions un d'ells és autòcton. És una mitjana edat i el nivell cultural, sobretot de l'autòcton, és bastant alt. O sigui, són persones que ja tenen consciència que la solució està en conèixer-nos i compartir les coses. Durant un any, els tècnics de l'Ajuntament faran un seguiment de les parelles d'intercanvi cultural i fins i tot s'organitzaran sortides de grup amb tots ells. I és que aquest programa també és, a més, una manera d'ampliar la xarxa de relacions socials. El període d'inscripció encara continua obert. L'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dimarts la conferència Parkinson, ara una visió actual. La ponència ha anat a càrrec del doctor Miquel Aguilar i Barberà, cap del Servei de Neurologia de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa i cofundador i assessor científic de l'associació Parkinson Ara. Aquesta entitat aplega persones afectades per la malaltia i també el seu entorn familiar. Aguilar ha explicat detalladament què és el Parkinson ha aportat dades i xifres sobre aquesta malaltia neurodegenerativa. I és que més del 30% de casos de Parkinson no estan detectats i unes 2.100 famílies necessiten informació. També ha alertat sobre els seus riscos i sobre els efectes que té en el pacient que la pateix. Obrim el bloc dedicat a la informació esportiva amb una previsió. Aquest vespre a tres quarts de nou es juga a l'àrea olímpica de la nostra ciutat. El tercer partit, el play-off pel títol de la divisió d'honor de Waterpolo. El Club Natació Terrassa rep la visita de l'Atlètic Barceloneta. Si el conjunt barceloní guanya aquest partit, es proclamarà campió de Lliga. En cas contrari, si el Natació guanya, l'eliminatòria estaria en un 2-1 i es forçaria un, un quart partit que jugaria aquest dissabte també a la nostra ciutat. I parlem ara d'hoquei herba perquè el Club Agara organitza per segon any consecutiu consecutiu l'European Mamis Hockey Festival. El torneig s'ha presentat aquest dimarts a la Masia Freixa. D'entre els participants repeteixen Argentina, Alemanya i Bèlgica i s'hi sumen Holanda i el Regne Unit, a més d'un equip de Granada i les jugadores catalanes. El club Egara acollirà aquest cap de setmana la segona edició de l'European Mamis Hockey Festival, un torneig amb 350 jugadores de més de 30 anys procedents de 27 equips d'arreu del món. Aquest dimarts s'ha presentat el torneig a la Masia Freixa, en el que repeteixen representació Argentina, Alemanya i Bèlgica, i s'hi sumen Holanda i el Regne Unit, a més d'un equip de Granada i les jugadores catalanes. Representants de tots els estaments implicats han participat en la presentació on s'ha destacat la importància de la pràctica esportiva com a hàbit saludable. El Mamis Festival és una iniciativa de dones vinculades a aquest esport que va trobar acollida en el Club del Pla de Bonaire. A principi era incredulitat, però a poc a poc vam començar a rebre peticions d'equips de, de fora que volien vindre cap aquí, i ens ho vam començar a creure, i dir, confiança d'odal amb les persones que van engegar, i no, fins al dia d'avui, un primer torneig i ara un segon torneig. Sí. La idea més que res que és deixar a banda la competició, i anar a riure molt, disfrutar molt i, passar-nos-ho molt bé. Fem moltes activitats fora del que és el, el i, i és, és, aquest és l'esperit que tenim. El festival inclou diverses activitats paral·leles com actuacions musicals, festes, tallers infantils i sortejos de material esportiu. En aquesta edició hi haurà una exhibició de papis hockey. L'European Mamis Hockey Festival va sorgir d'un grup de dones que han començat a jugar en edat adulta i d'altres que ho havien fet de joves. L'èxit i la bona acollida de la primera edició ha portat als organitzadors a superar-se en l'organització d'aquesta segona competició. L'acte central tindrà lloc dissabte al migdia amb la desfilada de tots els equips amb la presència de la presidenta de la Federació Europea d'Hockey. El Futbol Club Barcelona ha fet valer el seu potencial i s'ha tornat a emportar al ciutat de Terrassa Cadet de Bàsquet, torneig que organitza l'esfèric i que arribava a la seva 22a edició. Els blaugranes van imposar a l'Estudiantes les en una final molt disputada. El Futbol Club Barcelona va tornar a revalidar el títol al ciutat de Terrassa de Bàsquet Cadet, el tradicional torneig que organitza l'esfèric i que aquest any arribava a la seva 22a edició. El conjunt blaugrana es va imposar diumenge a l'Estudiantes les en la pròrroga per 77 a 73. El Barça, que compta en les seves files amb un gran nombre de jugadors internacionals amb la selecció espanyola cadet, es va plantar en la final sense perdre cap partit. L'exhibició dels blaugranes en els primers minuts va fer pensar en una còmoda victòria. Al final del primer quart guanyaven per 16 a 4, però a poc a poc l'equip madrileny va anar entrant en el partit. El seu gran joc col·lectiu li va permetre anar retallant les diferències i marxar el descans a 3 punts per sota, 41 a 38. En el segon temps, l'equilibri va ser màxim, amb alternatives en una i altra cistella i amb grans accions individuals dels jugadors més desequilibrants dels dos equips. Al final del temps reglamentari es va arribar amb empat a 66, però en els 5 minuts extra, el Barça va ser superior. En tercera posició va acabar el Caix Saragossa, que va derrotar el Joventut de Badalona. El club de bàsquet l'Hospitalet va ser cinquè després de derrotar el Platges de Mataró, mentre que el Cornellà va derrotar l'Esferic per evitar l'última plaça. En el capítol individual al base del Saragossa, Bojan Nesic va ser escollit millor jugador del torneig, mentre que Carles López de l'Esferic va recollir el guardó com a millor jugador local. Oriol Tres, del Barça, va guanyar el concurs de triples mentre que el premi Fair Play va recaure en l'Estudiantes. estudiantes. No deixem l'esport de la Cistella. Concretament, el Club Natació Terrassa i el Sant Pere Solmania han començat amb derrota la promoció de descens de la Copa Catalunya Masculina. Ara estan obligats a guanyar el segon partit de l'eliminatòria per no baixar de nou a la primera catalana. Club Natació Terrassa i Sant Pere Solmania estan a una sola derrota de baixar la primera catalana. Els dos equips van perdre aquest cap de setmana el primer partit de la promoció de descens a la Copa Catalunya i ara estan obligats a guanyar per forçar el tercer definitiu partit de l'eliminatòria. El conjunt de Vicente Gómez tenia el factor a pista a favor, però poc li va servir davant d'un vendrell que va tirar de la veterania i experiència dels seus jugadors més desequilibrants. El resultat final, 56 a 78, deixa ben clar com va anar el partit. Els visitants van ser superiors des del primer minut, amb un potent joc interior i amb un encertat tir exterior ràpidament va agafar una distància de 10 punts, que el descans ja era de 21. En el segon temps, el Natació va reaccionar amb un parcial de sortida de 15 a 3, però el Vendrell no es va arronsar i va tornar a agafar un avantatge en el marcador que els agrencs ja no van poder retallar. Dissabte a les 6 de la tarda, l'equip de Gómez jugarà un partit que decidirà el seu futur a la categoria. Tampoc li van anar millor les coses al Sant Pere, que va caure per 55 a 48 contra el San Adrià. El conjunt de Xavi Camacho va tornar a patir el mal de cap de les baixes i això es va notar en la faceta ofensiva. Ara el Sant Pere està obligat a guanyar diumenge el casal per no baixar. El partit es jugarà a dos quarts de sis de la tarda. I del bàsquet al Baloncorf, l'assessoria Vallparadís derrotava el Castellbisbal en el primer partit de la semifinal del play-off de Corfol. Els de Miguel Ángel Tobaruela es van imposar per un ajustat marcador on l'equilibri va ser màxim durant els 60 minuts. En l'altra eliminatòria, el Vilanova i la Geltrú agafava avantatge en guanyar el KC Barcelona. Assessoria Vallparadís i Vilanova i la Geltrú agafen avantatge en les semifinals del play-off pel títol a la Lliga Nacional de Corbal, després de guanyar aquest passat cap de setmana el primer partit de l'eliminatòria. El conjunt agarenc es va imposar al Castell Bisbal per 22 a 21, mentre que els del Garraf van fer el mateix amb el Barcelona per 21 a 17. El Vallparadís, líder de la fase regular, es va trobar un dur oponent. Tot i acabar quart a la competició, el Castell Bisbal va oferir molta resistència i els de Miguel Ángel Tobaruela van haver de treballar de valent tant en atac com en defensa per fer-se amb la victòria. La igualtat va ser màxima durant el primer temps, amb diferències d'un punt per a un i altre equip, i només en els últims tres minuts de la primera meitat, els terrassencs van aconseguir desempallegar-se del seu rival, marxant al descans amb tres cistelles de diferència, 11 a 8. El Castell Bisbal, però, va reaccionar molt bé a la represa. Va empatar el partit i fins i tot va col·locar-se per davant en el marcador als 10 minuts, amb un temteig de 14 a 15. Va ser llavors quan el Vallparadís va tirar de repertori ofensiu, clavant un parcial de 5 a 0 en 5 minuts, amb dues cistelles de José Luis Jurado, dues més de Xavi Blázquez, màxim anotador del partit amb 8 punts i una altra d'Alexis Escardívol. Tot i que els visitants van escurçar diferències, els de Tobaruelela van administrar el seu avantatge fins al final. Diumenge a les 5 de la tarda, el Vallparadís podria aconseguir el bitllet per la final si guanya Castellbisbal. De no ser així es jugaria un tercer partit a Terrassa la setmana vinent. El futbol sala a Bonaire Limava va afrontar dissabte el penúltim partit a casa, coneguda ja la desaparició del club agarenc. L'eclip d'Oriol Puigdomènec s'enfrontava al futsal Arenys de Mar, un equip que lluita per no baixar de categoria. El conjunt Ressenc va oferir una bona imatge durant la primera meitat. Els visitants es van avançar en el marcador als dos minuts, però dos gols de Carlos Arnau i de Rubén van capgirar la situació. Abans del descans, però, el jugador de l'Arenys de Mar, Carlos, va empatar arribant-se amb 2 a 2 al final del primer temps. En la segona meitat, dos gols visitants en el primer minut de joc van encarrilar la victòria de l'Arenys, que amb aquest triomf surt dels llocs de descens directe. Dissabte, el Bonaire farà l'últim desplaçament de la temporada visitant la pista del cinquè classificat al Lloret Costa Brava. Temps ara per parlar d'atletisme perquè Marc Garcia i Tània Guerra van ser els guanyadors de la cursa de 10 quilòmetres de Vallparadís que es va celebrar aquest diumenge. Un total de 400 corredors van prendre part en aquesta competició atlètica organitzada per l UAT, la Unió Atlètica Terrassa, i que va comptar també amb una cursa infantil. Diumenge es va disputar la tercera edició de la cursa de Vallparadís que organitza la Unió Atlètica Terrassa amb la participació de 400 atletes. Aquest any la novetat d'aquesta prova popular era la inclusió de dues distàncies, 5 i 10 quilòmetres a més d'una infantil que es va córrer posteriorment dins de les pistes de Canxofresa. Tots els corredors van prendre la sortida a la mateixa hora. La cursa de 5 km s'endinsava dins el parc de Vallparadís fins a l'alçada de la carretera Moncada per enfilar després un recorregut pel barri de Can Jofresa fins a la línia de meta. En categoria masculina, el vencedor va ser Carles Morfillo amb un temps de 17 minuts i 25 segons. El van acompanyar en el podi els atletes de la UAT, Dani Panyart i Miguel Ángel Martínez. En la prova femenina, la guanyadora va ser Marta Cosp amb un crono de 20 minuts i 59 segons. Júlia Martínez, de la UAT, va ser segona i Isabel Londres, tercera. La cursa de 10 quilòmetres va ser la prova estrella recorrent tot el parc amb constants pujades i baixades. L'atleta del corredors.cat, Marc Garcia, es va imposar amb un temps de 34 minuts i 14 segons. L'Assen Harville, de la UAT, va ser segon, mentre que David Martínez, del Berga, va finalitzar tercer. Tania Guerra, del Patali, va ser la guanyadora en la categoria femenina amb 43 minuts i 7 segons. La terrassenca en Cos va passar segona per línia de meta, mentre que la jove Irene Cosiner, de l'esportiu Penedès, va completar el podi. Malgrat eh, totes les curses ja van baixant de número d'inscrits, nosaltres eh, anem pujant i això és un, un fet que doncs, bueno, ens honra i veig que les coses s'estan fent bé. Ja m'han dit que, que aquest any és potser més dura de l'habitual, perquè hem tingut que adequar el circuit als 10 quilòmetres, hem fet unes quantes sigues agues per completar aquests 10 quilòmetres, però al final aquí també arribant a anar a l'estadi la gent ho agraeix. L'objectiu de l'organització és mantenir aquestes mateixes distàncies de cara a l'any vinent. Doncs tenim un darrer apunt informatiu, en aquest cas dedicat al món de la cultura, perquè Charango, Manel i la iaia participaran en el Festival Petits Camaleons de Sant Cugat del Vallès. El Festival de Música per a Nens de 0 a 14 anys també portarà grups com la Troba Kung Fu, Ambusto, Quarta Primera, també Joana Colomo, o bé les Oques Grasses, Obeses o Joana Serrat. El Festival de Música per a Nens Petits Camaleons portarà com a caps de cartell Manel, Charango, La Troba Kung Fu, amb Ambusto, La Iaia i Quart Primera. L'edició d'enguany tindrà lloc el 4 i 5 d'octubre al Teatre Auditori de Sant Cugat. En total, una vintena de grups passaran pels sis escenaris del festival, on també tindran cabuda nous valors de la música catalana, com Joan Colomo, Oques Grasses, Obeses i Joana Serrat. L'edició de l'any passat va arribar als 3.000 assistents, una xifra que l'organització espera superar el 2014. El Petits Camaleons està pensat per a nens i nenes de 0 a 14 anys i garanteix volums adequats, horari diurn, concerts curts i varietat d'estils. Doncs bé, amb aquest, eh, amb aquest festival eh, dedicat als nens petits, que se celebrarà a Sant Cugat del Vallès, tanquem a edició. Fins aquí les notícies. Poden seguir informats a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal de Terrassa i, com no, també per internet, a les xarxes socials i al portat terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.